Els sopars de l'Observatori van començar fa uns 10 anys. Van començar amb un pla important de divulgació de l'Observatori. Començaven amb nits temàtiques de... Anem a fer una nit de la Lluna, una nit de mar. I llavors començaven a fer un petit pica-pica, una copa de vi, ja qualsevol que està aquí a la nit. Si dius, pues ja que estem, sopem, després mirem, i llavors així va començar una mica la idea. L'equip de la cuina van estar mirant per al telescopi el responsable dels cuiners, van estar mirant Júpiter, van mirar Saturn, la Lluna, i llavors entre tots van dir, va, a veure si som capaços de fer una activitat en què un menú que recordi els colors, les formes que estem veient per al telescopi, que ambientem una visita perquè aquest espai és molt fantàstic. El primer any dels sopars volien ser capaços d'omplir 4 o 5 nits amb 40 persones cada nit, i ja aquell any ja es va desbordar quan vam posar l'anunci de que obríem. Ja va ser una allau de trucades, de reserves, que ja va feia molta il·lusió veure com funcionava el primer any. Aquest any és la novena edició dels sopars, amb aquests formats. En principi el format de les xerrades era més senzill, llavors el segon any van començar a convocar speakers ja rellevants de direccions de centres tecnològics, triant temes, a vegades astronomia, a vegades medicina, o sigui, triant els temes a vegades que són més interessants en el moment, i per això aquest any hem decidit també que el tema mediambiental és important, la sostenibilitat és important. Parlar d'això en un ambient com és Collserola, amb un espai natural que hem de preservar entre tots, semblava molt adient, i de fet creiem que està tenint bastant èxit. Sopar aquí a l'Observatori és una experiència, no és només sopar, no és només menjar, és una experiència que només es pot viure aquí. És un telescopi des del que es van descobrir l'atmosfera de Tità, nous planetes, o sigui que aquí treballaven astrònoms fa 100 anys, això es diu molt ràpid, intentant descobrir misteris de l'univers d'aquella època, i venir a sopar aquí no es venia a menjar, es venia a viure una mica aquesta experiència. Estar en un edifici que és únic, que si volguéssim fer un altre no podríem, no seria impossible, que la vista de Barcelona és probablement una de les millors vistes que té la ciutat. Avui que estem acostumats a que tot és digital, ja no veiem com passen les coses, però un telescopi que encara es mou amb manivelles, amb rodes dentades, i que funciona amb precisió i perfectament, jo crec que és una experiència magnífica. I que això serveixi per celebrar l'aniversari de casament o coses així fa molta il·lusió, és una activitat realment especial. Us animo a tots a venir, perquè realment jo penso que la història científica del nostre país no és molt abundant, i aquesta és una pàgina molt gloriosa de la història científica de Barcelona, i crec que l'hem de tenir molt present.